Fotografies de gent llegint a la piscina, en un museu, envoltat de llibres a la gespa o amb l'àvia. La Biblioteca Pública Municipal de Cambrils ha rebut fins a dia d'avui 48 fotografies per al concurs Fes-te una foto. Un concurs que té l'objectiu que la lectura no es deixi de banda durant els mesos d'estiu, demostrant que qualsevol racó és bo per llegir. Aquest és el segon any que celebra el concurs. Per participar-hi, només cal fer-se una fotografia llegint i enviar-la per correu electrònic a través de Twitter o del Facebook de la biblioteca. Aquest cap de setmana serà l'últim per presentar les fotografies. El jurament de premis es farà el dia 12 de setembre. Les dues fotos més originals, una en categoria adult i una en categoria infantil, s'enduran diferents obsequis. Des de la biblioteca s'anima a enviar fotos encara aquest cap de setmana. Tenim una participació una miqueta fluixa, perquè la gent et diuen, quan els proposes que es facin una foto, tothom et diu que sí, però després suposo que anem tots molt atabalats i llavors costa una mica que es parin a fer la foto i després te l'envien. Hem intentat posar-los-ho més fàcil que l'any passat, perquè l'any passat s'havia d'enviar a través del correu electrònic i enguany també vam donar una opció a través d'un grup a Facebook. Després també es podia enviar a través de Twitter i, òbviament, a través del correu electrònic, però no tenim la participació que ens agradaria tenir, tot i que la veritat és que hi ha fotos molt boniques i que felicitaria la gent que ha participat. D'altra banda, la biblioteca també té preparat el lot sorpresa, que sortejarà entre aquelles persones que han agafat lots de documents durant l'estiu. La Biblioteca Municipal de Cambrils agraeix d'aquesta manera la confiança dels usuaris. Aquest estiu han estat entre 450 i 525 visites diàries, i entre aquestes persones, varietat d'edats. El percentatge de nens baixa durant l'estiu. Sí que venen, però venen més aviat acompanyats de la família a fer préstec o a fer ús de serveis d'internet. El que és nens a la biblioteca, pocs. El perfil canvia. És més gent que ve a estudiar, tenim molts estudiants a segona planta, gairebé ha estat tot l'estiu plena d'estudiants, i després la resta de la gent són estiuejants que venen a fer préstec, gent que ve a llegir el diari, gent que ve a fer ús dels serveis d'internet, vull dir que el perfil canvia una miqueta, no hi ha tants infants. D'altra banda, el web de col·lecció local de la Biblioteca de Cambrils s'ha actualitzat aquest setembre amb tota una sèrie de continguts nous que fan referència a les festes que, durant l'estiu, es celebren a Cambrils. Conté fotografia relacionada, articles de revista, programes de festa i altres documents que es poden trobar a la biblioteca, referent a les festes d'estiu. Aquests canvis també comportaran una reestructuració de la informació del web, creant els següents apartats: biografies, espai i rutes, festes i tradicions, història o informació de Cambrils, entre altres, que permet fer una classificació per temes d'interès.